I davant aquesta situació, els municipis valencians comencen a prendre mesures davant el coronavirus. És el cas d'Oliva, a la Safor, on han dissenyat un protocol propi on s'especifica com actuar davant la Covid-19. Hi ha 3 nivells en funció dels contagis i ara mateix estan en el 2. Els xiquets d'Oliva no poden jugar als parcs, estan precintats. Forma part de les mesures preventives que marca un protocol nou que ha dissenyat l'Ajuntament. Tenint en compte allò viscut en els darrers mesos, em vaig sentar en els serveis sanitaris, en policia, guàrdia civil, per intentar plasmar tota l'experiència viscuda aquests últims mesos dintre d'aquest protocol, que el que tracta és saber què tenim que fer en cada moment si novament tenim la presència del virus. Arran dels contagis que es van detectar fa una setmana, Oliva va entrar en el nivell 2 d'aquest protocol. Contempla el tancament de parcs, contempla la restricció del cementeri, sobretot és evitar aglomeracions. També contempla els casos de violència de gènere. Hi ha un agent municipal assignat específicament aquestes funcions i depenent del nivell d'aplicació l'atenció es fa sols telemàtica o fins i tot podria ser presencial. El nivell 3 seria el més semblant a l'estat d'alarma. La situació es revisa cada 15 dies. Amb els brots controlats, Oliva tornarà previsiblement al nivell 1 la setmana que ve. En general, la ciutadania ha respost molt bé. Altres consistoris ja han mostrat interès en aquest protocol per estudiar adaptar-ho als seus municipis.